Mama, em sap molt greu el que ha passat. M'has deixat molt parada amb això que ens has dit el teu pare i a mi. Ja. Et costa molt d'entendre, no? Sí, molt. Potser és que m'estic fent vella. Però... és que no ho entenc, Arlet, no ho entenc. Si m'estaves amb el Víctor, ara estàs amb aquesta noia... Per què? M'he enamorat, mama. M'he enamorat com una idiota. I no sé si sóc lesbiana o no ho sóc. Jo només sé que ha passat així i que... i que amb la Dani sento coses que amb el Víctor no havia sentit mai. I que... que sóc molt feliç. Diuen que ser feliç és el que compta, oi? Almenys tu ets. Tu també ho hauries pogut ser. No, jo no. Jo no sóc com tu. Abans m'has defensat davant del papa. Mama, sisplau, no em deixis així. Digue'm alguna cosa. No t'enganyaré. Hauria preferit que no fos amb una dona, però... malgrat tot, ets la meva filla. La meva nena. I t'estimo més que res en el món. Gràcies. En tot cas, ja et trucarem. Potser t'agafen. Però què dius? Si m'he entrebancat l'única frase que havia de dir. En comptes de dir... Merkel, amb tu de tota la vida. He dit... Snorkel, amb tu de tota la vida. I tu què? Com ha anat el teu dinar? Meravellós. Què ha passat? Doncs que els he explicat als meus pares que estic sortint amb tu i el meu pare m'ha volgut pagar. Què? Sí, sí. El que sents. No ho entenc. Com es pot ser tan fill de puta? Ja t'ho vaig dir. Amb aquest home no s'hi pot parlar. I si no m'ha pagat ha sigut perquè la meva mare s'hi ha ficat pel mig, eh? I tu què has fet? És que saps el que em fot més? Que m'he quedat tan paralitzada que no li he pogut ni contestar. Ei, va, ara estem juntes. No et preocupis per res. Què collons hi fots aquí? Volia parlar amb vostè. Tu i jo no tenim res a dir-nos. Em sembla que s'equivoca. L'Arlet s'ho està passant molt malament per culpa seva i a mi no m'agrada veure-la plorar. No ho suporto. Tu el que has de fer és fotre el camp i deixar en pau la meva filla. La seva filla és la meva parella, li agradi o no. Parella? T'hauria de caure la cara de vergonya. Entabanar l'Arlet d'aquesta manera. Ella era normal fins que tu t'hi vas ficar pel mig. Perdoni, però el seu concepte de normalitat jo no l'acabo d'entendre, perquè per mi no és gaire normal fotre d'hostes a la família. Què és per tu la família? Dues dones juntes? On s'has vist? L'amor és amor i punt. No hi ha un amor millor que un altre. El que passa és que vostè no en té ni idea del que vol dir estimar. Ni puta idea. Jo estimo la meva filla. Doncs mira, ja tenim una cosa en comú. A veure qui dels dos ho demostra de la millor manera. Quin parell, eh? Entre els meus fracassos i la bronca que vas tenir ahir amb els teus pares... Ah, però els teus fracassos tenen més remei que els meus. Ja veuràs com t'aniran sortint coses. Ah, i això dels teus pares segur que al final s'arregla, ho entendran. Sí, la meva mare ho entendran, estic segura. Però el meu pare... El teu pare es diu de pelar. Però amb el temps potser reacciona. No ho crec. Doncs amb el teu permís, que es foti. Tens tot el meu permís. Però de totes maneres, això no és el meu problema. I saps què? Des que ho he dit que em sento molt millor. Ja no m'he d'amagar de res. Ara m'agrades. Estàs guapíssima quan somrius. Clar, que tu sempre estàs guapa i sexy. No et fa res? No, i a tu? No, m'agrada. Saps que és la primera vegada que passejo agafada d'algú pel carrer? Doncs t'has estrenat bé, amb mi. Per què sempre vull fer les coses al revés de com les fa el món? Potser per això m'agrades tant.